Aquesta parada de taxis de la plaça d'Antoni Maura només està habilitada per a 5 vehicles, però gairebé sempre l'ocupació és major i en ocasions dobla la xifra permesa. Això provoca que els taxis a vegades s'estacionin en doble filera i provoquin embussos en una zona de molta afluència viària, ja que la parada està ubicada entre l'avinguda de Francesc Cambó i la Via Laietana. Per això els veïns i comerciants de la zona creuen que calen solucions. Per mi hi haurien d'haver-hi més altres parades amb unes distàncies raonables, perquè això potser està molt concentrat aquí, no? O sigui, buscar altres punts i que potser amb 3 o 4 taxis a cada un d'aquests punts, doncs, la gent pogués anar, diguem, no hi hagués aquesta concentració que hi ha aquí. A més, la proximitat del Mercat de Santa Caterina, d'un pàrquing i de 2 parades de busos turístics està provocant que els problemes de mobilitat a la zona s'incrementin.